Bon vespre a tots. Avui dimecres tornem a seguir el coll de la Creu. És el tercer dia que intentarem fer 20 quilòmetres en 10 quilos. Dilluns i dimarts se va fer. La veritat és que estic sorprès de com responen les cames. La veritat és que se puja bastant bé. El que sí ho notes molt a natació. Natació cada migdia vaig fatal. Però bueno, és normal. Avui ja he notat un poc més el cansament. Normal que és dimecres i és divendres descans, o sigui que només quedarà demà. Bueno, ja encara queda una bona tirada, però bueno, ja és diferent. Bueno, avui només vull donar un bessó molt fort a na Pau. Avui tu que sortir tard i la veritat és que tot el que suporta no té preu. Cada dia 2 hores de sortir a córrer tard, sopar un poc més tard de lo normal. La veritat és que t'estimo molt, Pau, i moltes gràcies. Només queda un mes i mig ja, se farà molt dur, però bueno, tot això ho fem per Nadem, per tota aquesta gent i res. Bueno, una ferrada molt forta dels meus companys, en Xisco i en Eduardo, i res, començarem a baixar. Avui la veritat és que em fa un poc de peresa, però bueno, ja estaria a casa sopant. Ara i avui tinc molta gana, menys molt més, perquè tinc una fam increïble. Qualsevol menjaria, menys tot el temps. Avui no sé quant de bocadillos m'he menjat avui de matí, és un llàtzer. Bueno, una ferrada molt forta a tots. Continuem. Un besito.